Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Cada vegada és menys freqüent sentir això a la comarca. La natalitat està baixant a la comarca del Vallès Oriental i del Baix Montseny. Vegem les dades. La natalitat al conjunt de la comarca ha baixat un 3,14%, ja que l'any 2008 van néixer 5.071 nadons i el 2009 només 4.912. Les dades varien segons la població. A Cardedeu, per exemple, la natalitat va baixar menys, només un 1,47%, mentre que a la capital del Baix Montseny, Sant Celoni, la natalitat va baixar fins a un 9,13%. A Sant Pere de Vilamajor segueix la mitjana comarcal, amb una disminució del 3,85%, però a Sant Antoni la davallada s'incrementà fins gairebé un 21%. Per entendre el perquè d'aquestes dades, connectem amb el prevere Orila, rector de la parròquia de Vilamajor des del segle IX. Endavant, Orila. I el sisè dia el Senyor va crear les aus i els ocells i els va dir: creixeu, creixeu i multipliqueu-vos i ompliu la terra. Però no els va dir en cap cas: useu píndoles, esprais, preservatius, injeccions, no! Creixeu i multipliqueu-vos i ompliu la terra! És l'ordre bíblica que ressona amb força! Creixeu i multipliqueu-vos! Sí, les estadístiques d'això... Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.